La ciutadania ha de recordar que Europa els pertany i que els polítics responen davant seu, no davant del Fons Monetari Internacional. La vaga del 29 de setembre no és només un dret, és una necessitat democràtica. Nosaltres, com a ciutadans i ciutadanes, com a treballadors i treballadores de la cultura, donem suport a la vaga general. Gràcies. Jo us agraeixo molt que en uns moments complexes, difícils, que no tenim masses amics, que els editorials de la premsa de sempre ens carden un dia sí i un altre, també que el món de la cultura estigui a la vora del món del treball i el món del treball estigui a la vora del món de la cultura. Moltíssimes gràcies. Estar organitzant aquest acte us compromet clarament amb els motius, amb les raons, amb els objectius que ens han portat al moviment sindical a convocar la vaga general pel 29 de setembre. Per tant, gràcies pel vostre compromís, perquè sabem que el compromís no serà el dia 29 de setembre només, sinó que serà des d'avui fins al 29 de setembre per aconseguir que això sigui un èxit.